Hola, em dic Ariadna. Hola, em dic Ona. Hola, em dic Xavi. Hola, em dic Anas. Hola, em dic Pau. Hola, nois, què feu aquí recollint les nostres d'amor? Voleu vindre i jugar a pilota? No cullin els dos, no podem anar a jugar. Vinga, vine a ballar, vinga. No teniu res més a fer que netejar el bosc? Saps què? No només hi ha el canvi climàtic. Si el canvi climàtic existeix. Doncs sí que existeix. Com que els humans contaminen, els es fan fer la revolució. Escalfi l'atmosfera. I ara t'explicaré com solucionar. Primer, no tirar plàstic del mar. Segon, no trepitjar les plantes dels camps de les muntanyes. Tercer, no tallar els arbres. I quatre, no contaminar. Nois, no ho convenço. Ara que sento cuidar de fer-ho. I ara us explicarem alguns dels exemples que afecten la naturalesa. Les fàbriques, les màquines i els cotxes, els plàstics i les ampolles que hi ha al mar i moltes coses més.